No crec que sigui Puigcerdà, però ho anirem a veure. Van baixar I tots els animalets amb molt de silenci van anar caminant pel mig del bosc a veure què era aquella llumeta misteriosa que hi havia allà. Caminant, ara volem què era. Van anar caminant I es van trobar amb una caseta amb les llums enceses. El ruc, que era el més valent de tots quatre, es va acostar a la caseta, va treure el cap per la finestra I... Així es va xisclar, perquè allà dintre hi havia 40 lladres. Però no lladres normals, eren lladres dolents de veritat, dolentíssims. I tenien una taula tota parada de menjar, amb tot el menjar que havien robat durant tot el dia. I els nostres animalets es morien de la gana que tenien. Ai, mira com de menjar que tenen aquests lladres I nosaltres aquí que ens estem morint de gana. El ruc va tenir una idea. Escolta, ja sé què és el que farem. Entrarem a dintre de la casa, espantarem els lladres, fugiran corrents I nosaltres ens quedarem amb tot el menjar. Sí, home, li va dir el gos, això és molt fàcil de dir, però com podem espantar aquests lladres? Molt fàcil, farem veure que són uns fantasmes. Ens ficarem una sobre de l'altra, ens taparem amb un llençol de color blanc, obrirem la porta I farem... I quan els lladres ens vegin, es faran pipi a sobre de la boca de jo. I fugiran corrents. I així ho van fer, una sobre de l'altra es van posar, es van tapar amb un llençol de color blanc, van obrir la porta I van fer. I els lladres quan van veure allò, un fantasma! Van fugir corrents cap al mig del bosc I els nostres animals es van quedar amb tot aquell menjar. I vinga menjar fins que van tenir la panxa així de plena. I quan ja la tenien així de plena van dir, saps què? I ara anirem a dormir. I se'n van anar, van apagar la llumeta I se'n van anar a dormir. I mentrestant els lladres, ostres, estaven allà al mig del bosc que s'estaven congelant de fred, perquè era l'hivern, era el mes de gener, estava allà tot ple de neu. I vet aquí que el cap dels lladres li va dir a un dels seus companys, escolta Pepo, tu que ets el lladre més valent de tots, per què no fas una cosa? Per què no vas fins a la caseta a veure si ja ha passat el perill? Molt bé, va dir el lladre Pepo. Aniré. Vet aquí, el lladre.